vaig començar a pintar a França. Tot m'ho he fet jo, no n'he tingut de mestre. La meva pintura és ser el que veig. M'agrada sentir parlar, m'agrada sentir mítings, conferències, contradiccions, el que vulguin, però algo. Hi ha uns poderes que no hi creiem i són. La més important d'Europa. Que això va conservar malgrat les mancances físiques que sempre tots tenim. Encara me'n recordo un dia anar amb la meva senyora per la plaça i era un dia que anàvem a votar. I vaig dir, oh, Damià, d'on vens? Dic, vinc de votar. I diu, has votat? Ja tenia llavors 100 anys, així. Us l'he fet ja als 100 anys. I llavors va posar a la plaça, posar potre així, veus com voto? Diu, però ja porto unes bambes especials per votar, Él presumía también de que se cuidaba muy bien, y se cuidaba muy bien, era muy naturista. Es verdad, yo nunca lo vi constipado ni nada. Quan anàvem a pintar i portàvem els carrets amb les caixes de pintura i les teles, ell tirava el primer, posava muntanyes com si fos un xaval jove, ¿no? Sí. Y se mofaba, ya estáis cansados, ahí con 4 años que tenéis. Incluso, ya lo veis, llegó a durar casi 106 años, ¿no? Parlava molt de la vida i la mort. Y dice que él estaba en primera línea, que él no se protegía, que estaba allí cavando las trincheras, le estaban disparando, sentía las balas por todos lados y nunca le dio ninguna, ¿no? Que él decía que no le tocaba morir. No le tenía miedo a la muerte. La vida no ha nascut mai, ha sigut sempre. Ell no sortia de casa sense un llibre sota el braç o a la mà i sempre anava pel carrer llegint. Portava escrits a vegades idees que tenia sobre la filosofia. Era un poco extraterrestre. Sí. Era un home que Sempre estic per dalt. Hacía unos escritos en contra, diciendo que eso no podía ser y que tal y que cual. Una carta que va fer en Jordi Pujol. Jo li he escrit. Als 95, va ser jo. Prengui mesures perquè això no passi, perquè s'han tantes mils hectàrees, s'han cremat, procuri que no es cremi els altres tantes mils hectàrees, no? Carai. Le gustaba mucho la ciencia. Se ponía las ideas de Darwin. Pensaba, miraba el sol y te hablaba de la naturaleza física del sol. No lo sabe nadie, pero bueno, él creía que sí. Y con eso se entretenía, con eso pasaba su vida, ¿no? La medicina està equivocada.
Jo, per mi, els metges en curen molt pocs d'ells. No són tan bons com diuen, no. Ni em faig visitar tampoc, pel metge. Obsesionado con este científico, el Stephen Hawking. La mecànica i sobre l'astronomia, perquè ella, més que res, era astròleg, no? Estava casat amb una noia molt maca, li vaig fer l'horòscop i li vaig dir, mira, que la vida li perilla. No li diguis. I em va telefonar ella plorant. I dir que no, els metges no sabien què tenia, jo sí que ho sé. Tenia un aspecte molt dolent, de quadratura, del planeta Saturn amb el planeta Marte, ja veuràs, cap de pocs dies va morir. M'agrada sentir mítings, conferències, contradiccions, el que vulguin, però alguna cosa. De tot l'univers no existeix més que un. Tenia les seves idees i les volies posar perquè la gent les entenguessin, no? És una mica, era didàctica en aquest sentit, no? Explicava. Cada pulsació és un ésser nou. És estrany, Es estrany y gran. Cuando él decía, él creía que era blanco, por más negro que lo vieran los 18 que estábamos allí, era blanco. Això és el naixement de l'individu. Fotem-hi això. Això és la bellesa. Tot això ha sigut tu. Trobaven gent coneguda, sí, però de què havien de parlar, del que volia parlar ell, la gent d'allà no podien parlar de res. Sempre ets tu. I si no morissis, vas pujant, d'aquí ve los gigantes, que ha sigut una època que creu que Déu ho havia imaginat d'una altra manera. Cuando estuvo en la residencia, le pusieron al lado del cura y decía, claro, me han puesto al lado del cura, porque es un hombre culto y así podremos hablar. Pum. I sempre així. I no nosaltres, no, els arbres també. Diu, jo trobo a faltar molt la cultura, perquè esclar, jo de petit em vaig haver de posar a treballar i no vaig tenir temps d'estudiar. Tot l'espai etern, tot és això. És l'esperit. Era un poco vanidosillo, se creía más sabio que los demás y le faltaba base. I tinc escola, que ja es diu molt, l'escola que tenen la canalla avui, que van una sèrie d'anys a l'escola, jo no. Él de joven había sido músico. Ell havia fet d'hospitalari, havia fet de picapedrer. A última hora, ya en su madurez, fue pintor. Aquesta afició de pintar m'explicava a mi que li va néixer a França, em sembla que era. I no sé, sense cap idea, sense idea de res. Vaig entrar dins. I venien teles, i venien cavallets, i venien... Era una casa d'això, que venien pintures d'això. I vaig sortir carregat amb el cavallet, amb els pinzells, amb la caixa, tot allà a punt de pintar. No sabia què havia de fer amb allò. I va començar, perquè era molt autodidacta. Sabia que hi haguessin pintors al món, no. Como todos los autodidactas tenía su forma de pintar, ¿no? Una forma muy peculiar, ¿no? Él pintaba como él lo veía y bueno, y pintaba bien. Sí. Era un gran observador. Home, la meva pintura és ser el que veig. No. Jo quan veia venir amb esgarrifar la Entonces cogía un pincel, lo bajaba y yo, ay, que me lo estropea. No, és un Això quan feia el carbó. Són els xiprers, molt alts, i tu fas aquí com si fessis aquí fulletes. Es que lo veo diciendo, sense por, sense por.
Rum, fins al dalt. Daba vida a aquello. Una pintura llena de luz, llena de fuerza, muy simple, casi que primitiva, ¿no? Pero a la vez muy intensa y que te llegaba, que te causaba emociones. Un gran maestro del dominio del color. Tenia una tècnica molt bona, una tècnica que a més a la seva joventut va explotar molt bé, però que no va evolucionar mai. Planteó una manera de pintar y fue fiel hasta el final. Impresionismo puro. Era un poco la moda de su generación, ¿no? Se podía hacer una tela bien grande. Agafava un quadre i en una hora i mitja, 2 hores se pintava un quadre. Bien resuelta. Sus pinceladas en la tela, todas eran maestras. La obsesión era pintarlo rápido, gastarlo todo en un momento y llevarlo a la tela en un momento. Ayudaba a vivir, a tirar para adelante, a entretenerse, a pensar. I més aquí pots veure sol que t'hi passes unes hores aquí dins, aquí què? Le ayudaba a combatir la soledad, que siempre es una constante en su vida, ¿no? Imagina't un home que no sabia què fotre, doncs venien aquí totes les tardes i ja està, i a pintar, i a ensenyar a pintar, i pintava també aquí. Que no faria res de tornar a començar una altra temporada com aquella. Sí, no vaig estar content. La seva vida eren els coloristes. Doncs en Roig anava a sopar a casa en Barris, que era un altre pintor que era amic seu, anava a casa d'en Boronat. Els coloristes van ser una colla de pintors de Santa Coloma, pràcticament tots figuratius. Érem amics, molt amics. Que tenien interès en pintar i promoure la pintura a Santa Coloma. I doncs, en principi es van començar a reunir en un bar i llavors allà parlaven i així després van decidir fundar. Se cogió un pisito ahí al lado del Ayuntamiento de Santa Coloma. Sobre l'any 1981. Ahí se reunían para pintar, para xaflar. En Folk és un que va sortir professor de cop. En Reig també. Sí. No? Sí. Després els altres no me'n recordo. El Damià també. El Damià Roig. Sí. Y un día pues decidieron ir por los colegios, recoger alumnos que quisieran pintar, porque ahora puedes pintar en cualquier centro cívico, ¿no? Pero antes no había centros cívicos ni había ocasión de pintar por ningún lado, ¿no? No m'ha agradat mai ser professor. No és que m'hagi agradat. Ho he fet perquè es va donar així el cas, que van ser més o menys els que més sabíem, doncs els que ensenyàvem. Para empezar a dar clases, para pagarse el local donde se reunían, allí en Santa Coloma. Jo vaig ser un dels primers alumnes dels coloristes. Sí? Jo i un altre noi. Que tenia cells de quadres. Ja dic 1.200. N'hi ha que no saben on posar-los. Clar. I els tenen, una part estan a Tarrés. A Tarrés. Tarrés no se'n cuiden. Aquí nosaltres el vam trobar, aquests quadres, amb un munt, com si haguessin estat llançats així per fer una foguera. I l'any passat van fer això. Sí, no. Tot està. Això és el que vas fer, Carlos? Jo els vaig catalogar, però d'aquella manera. Penso que van fer una bona feina. Sí. Qué bueno, tío. Soy yo, ¿eh? Tenía yo aquí 25 o 30 anys. I l'altra part, no sé. I a Vimbodí no tenen? A Vimbodí no ho sé.
I ell el veia sempre cantant pels carrers, i ell anava cantant. I passejant, prenent molt el sol. A la llar de jubilats hi ha una colla de quadros que els va deixar. Empezó este cuadro, lo hizo pues cuando se jubiló, cuando pudo empezar a pintar libremente, con mucho tiempo disponible. A Vimbodí també hi ha l'escola, que és l'OFO, allí hi ha moltes coses meves, i continua sent l'escola Roig, no sé com s'ha quedat allò. I ara fa 10 anys que el vaig acabar de muntar i ho vam inaugurar. Llavors, per aquí hi havia el Damià, i tot això sense pensar teníem amb el Damià, i ell encantat. Com que aquí no feia res, doncs això li va ser una distracció i a més ho feia amb ganes. Se relacionaba con la gente más bien en el ámbito artístico, pero poco más. Li costava molt arribar a conviure amb persones, no? Una de les impressions que em va fer més impacte és la pobresa material en què vivia. Su casa, su manera de vivir, me atraía a aquella casa. Tan bohemia, tan de otro tiempo, ¿no? Yo la primera vez que fui a su casa, allí en Santa Rosa, se me cayó el alma al suelo, ni me lo podía imaginar. No habías visto cómo vivía, ¿no? Y entro al pasillo y por el pasillo quedaba esto. Lo demás, a un lado y a otro, eran montones de cuadros. Y había una habitación en que tenía una especie de catre, pero lo que pillan dos baldosas de estas como máximo de ancho, así al entrar a mano izquierda tenía un catre allí que era una galguera, como para que durmiera allí, yo qué sé, 3 gatos. I allà doncs tenia el seu llit, tenia una taula i pràcticament el cavallet de pintura i uns aparells per poder veure una miqueta ampliat, però molta pobresa. Porque era madera, digo, esto no será la cama. Yo estaba esperando, digo, ¿dónde duerme este hombre? Porque aquí no va a dormir, y será para echar la siesta, para tumbarse un rato. Aquella era la cama. Él se hacía, por ejemplo, los enchufes, ¿no? Que era un trozo de madera con 2 agujeros, 2 cables y unas grapas que sujetaban los cables. Y ahí enchufaba pues la estufa o lo que... Y claro, aquello se iba requemando, aquello funcionaba, porque funcionaba. Yo tenía enchufes viejos por casa, pues se los fui sustituyendo, los empalmes de la luz, que se los hacía con bolsas de plástico, empalmaba los cables, luego empezaba a liar bolsas. Tenía la mentalidad pues de una persona de 1900 y algo, ¿no? Que fue el año que nació. El que estava res, doncs va fer diners, tenia diners i allà a la caixa. I no sé com els havia fet perquè era a base d'ahorrar i de treure d'aquí i d'allà. Ell tenia diners per poder pagar-se l'habitatge i per poder tenir una persona que l'ajudés, però ni volia una cosa ni volia l'altra, no? No. Ara. Hi ha això de fer taronja. Mentre estava fort i estava bé, vivia sol i vivia molt bé, a la seva. Una màquina de fer de suc de pastanaga. Aquí dalt. Aquí dalt és. Ell considerava que les coses totes eren supèrflues, que el que era important era l'esperit, no? Això és. Si volem entendre... Quan ja era molt gran,
que tenia 90 anys o així, van començar a sorgir una miqueta de discrepàncies sobre si havia de fer de professor o no, perquè quasi no s'hi veia. I el tallar-li en sec això va ser com va caure en picat. En bones paraules el van fer fora de mestre. Clar, va fotre al carrer i això va ser el pitjor. Al carrer no pot... Tenia que ser més cuidadors i poquet a poquet. Clar, que ell reconeixés que no hi veia bé, que no ensenyava bé, però bueno, és que va ser radicales, Ell es va disgustar molt. 34 anys que tenim els coloristes, imagina't tu, són 30 i pico d'anys, que ja estan sempre donant classes aquí, i vivint al Colell, i obria la porta, i... Aquí va estar fins que després va anar perdent la vista, i al final ja no... Però tot i així, hi ha un quadre allà que va ser l'últim que va fer, que el va fer, ja dic així, quasi sense veure-hi. Està molt ben fet, vull dir que si veus l'església, el va fer ja de memòria, diríem, com que era de Tarrés i això és l'església de Tarrés, que se'n recorda d'àvia com era, però el poc que hi veia això... I dic, si no ho veu, com ho ha fet això vostè? I diu, és que no cal que ho vegi, diu, ho tinc aquí i ho pinto. La vista, això és el principal per la vida. Si no, no. Per tot, no? Si no hi ha això, fotut. Ya es triste ser pintor y no ver bien. Des que he perdut això, que no visc. També vaig treballar una miqueta per buscar-li una solució a la seva disminució progressiva de visió, no? Veig a través d'una boira. Els arbres no els veig bé, veig que pugen entre el cel i els núvols a dalt. Sí, no es veu, no es pot explicar gran cosa. El metge va dir que potser era un virus, no ho sabíem bé el que és. Les tonalitats grogues entremig d'arbre i arbre. I això es veu, es perd dins de l'horitzó. És simplement una degeneració funcional de la vista que passa que amb el temps tot es fa malbé, no com els cotxes. Pero él, aún lo poco que veía, lo aprovechaba. I uns aparells per poder veure una miqueta ampliat, diguéssim, el que llegia. No sé si ho encerto. De las galaxias están compuestas por quarks que sus cantidades, lo que no entenen sí que s'entén. Proporcionar, no, queden proporcionades. Per això quan agafo el Hawking i llegeixo per estar per arriba, perquè si no, no... És avorrit, és avorrit. I no s'entén més que quan hi ets. No tenia massa relació amb molta gent. I amb la família també una miqueta distant. La mare aquesta, la filla de mare. A vegades em diu que jo porto la meva mare penjada al coll. I tens una bèstia com aquesta? Ell mateix s'adonava de la influència materna que havia tingut i que l'havia fet com era una miqueta. De la Dolores fa. Evidentment discrepàvem, ell no ho assumia. Que te la sot així de dret a dret. Són coses d'aquelles que també fan, suposo, distanciar-se, no? Jo més aviat l'anava a veure jo amb ell, que ell venia a veure'm a mi. Ell no es preocupava dels altres. Ell, quan li agafava d'això, li va agafar la mania d'anar-se'n a Suïssa, doncs se'n va anar cap a Suïssa. I aquí us quedeu tots i ja us recorreu. Però després va tornar
però va tornar a casa també. O sigui, sempre allò per Nadal i tot això, doncs clar, com que estava sol, doncs sempre l'invitàvem a casa. Una persona que se cría solo, que vive solo, que tal, pues sí, todo eso le marca. I ell hauria volgut venir a viure aquí, però viure com si estigués sol. Va voler-se anar d'aquí, se'n va anar cap a Blanes, llavors. Va tornar a voler venir aquí. Si m'agradaria quedar-me aquí, no. El que passa que llavors va cansar també, perquè d'un temps no s'hi trobava bé. I llavors va voler tornar a Blanes. Total, que quan va fer aquest traspàs d'anar-se'n allà, no ho va comentar ningú. Havia de fer un canvi. I l'he fet. Va desaparèixer. O sigui, vaig preguntar, no, aquest senyor ja està fora. És una miqueta astolletes, jo que no entenc una persona molt gran que passi per aquesta trifulga de canviar de pis. I ell com si res, com els cargols, no? Porta la closca a sobre, com que no es portava el més indispensable, no necessitava. Que el nebot també l'assessorava, però com que era un home que ni la família, no volia la família. És evident que no tenia cap sentit allò. Clar, ell tenia que fer un sacrifici, que és perdre la seva autonomia i tal. No ho va voler. Nosaltres el dia que li vam fer l'aniversari, que va fer 30 anys, va fer un homenatge, doncs va vindre només va vindre la germana, va vindre el germà, però no es parlava. Confiava més en la gent de fora que li digués qualsevol cosa. Un de la família d'aquestes, que vam estar uns dies junts. I no hi confiava en la família. Ja per internet em va vendre 22 quadros, que li van donar 9 milions. La persona que els diners, com si diguéssim, pensava que li robaven i que ell els tenia que controlar. Dic, hòstia, aviam si em prenen un dia a l'última hora, perquè aquell fotrà sol aquí dins. No tenen. Él estaba en el bando republicano. Tenia tots en ràbia contra mi. Em demanaven llet per enviar a la família. Cuando llevaba un mes allí en el cuartel, pues se dio cuenta de que aquella gente no iba a ir a ninguna parte, no tenían disciplina, se pasaban el día jugando a fútbol. Me comentó, dice, yo, cuando era joven, era anarquista. Dice, luego me fui haciendo un poco más mayor y fui comunista. Dice, y ahora soy una mierda. Jo rebia ordres del mandamàs. I el mandamàs em deia que fes el que a mi em semblés de justícia. Jo no ens hi donava perquè els deia que la llet era pels soldats, per a les trinxeres, no perquè ells l'enviessin a casa seva. Y no en donava a ningú. Rebatía, intentaba rebatir, cuestionaba todo lo que dábamos por bueno, ¿no? Ningú m'ha felicitat, ningú res. Va sortir la mestra i va dir que què passava, que hi havia. Li vaig explicar això. Bien fet. És l'única vegada que m'han aplaudit la gent. Ben fet. Teniu l'obligació de respectar les zones verdes, els cotxes aparcats, els carrers i també els vianants. Hizo varias veces la cursa y la hacía y cumplía con el tiempo previsto y tal. Y eso que ya era bastante mayor. Molt bé, estic molt bé, molt fort. Molt fort. I gràcies a que no bec alcohol, ni menjo carn. Ell no menjava carn ni res, era naturista. Ara, quan venia a casa, menjava de tot. No era rígido. Perquè ell sempre deia que era vegetarià, però van fer un arròs amb conill, pollastre i així, no va fer cap fàstic, no? Vull dir... Ara, quan venim a la baixada aquella, es trenques els frenos, que
nuestro grupo llegaba a la Plaza Cataluña para terminar la cursa, por el altavoz decían: Plaza Cataluña, todos lo aplaudían. No, disfrutaba. 5 anys corrent la cursa. No us atureu, un últim esforç, vinga! Els de Pinet... Él no lo disimulaba y cuando le aplaudían, saludaba. Porque disfrutabas y le alababan. Esto es lo más humano que existe. Esto nos pasa a todos. Y a veces la gente, cuando anunciaba, ya han hecho 3 kilómetros, ya han hecho 4, al llegar a estos pequeños topes, aplaudían y él se pensaba que era por él. Entonces saludaba, pobrecito. Venga, dominar! ¿Usted? Le encantaba saludar y que le aplaudiese. Un encanto, porque era todo inocente. Al final de su vida, sobre todo, intentó acercarse a algunas mujeres. Pues nada, encantada, enchanté, ¿vale? A ver, sube bien. Très bien. Venga, guapo. Vinga. Com queda això? Així està bé. Està bé? Sí. Com està el Damià? Molt guapo. Oh. Era un encanto, era un encanto. Tenia moltes noies que l'apreciaven perquè els ensenyava a pintar o per el que sigui, però així les relacions no crec que hagi donat motiu per parlar-ne. I sempre estava en que totes les dones el volien, totes li anaven al darrere. Mujeres un poco más jóvenes que él, porque él ya era muy mayor, ¿no? Aunque no lo parecía. Però jo nòvies no n'hi vaig veure mai cap. De Saturn a la Lluna. La Lluna a casa Déu, a la casa de la mare. És a dir, em transforma la dona en enemiga meua. I ho és, tot m'ha fet una picardia. Rehuía el compromiso de estar con una persona tanto tiempo, ¿no? Me da la sensación que él no se rebajaba a eso. Por un lado sí, pero por el otro no. Y iba jugando con esto y ahí iba pasando la vida, ¿no? Damià està content? Està content? I tant. No pensava tenir tanta ajuda de Déu. Los últimos años de mi vida no lo pasaré bien. Sí, sí, porque estaba... Muy tranquilo. Sí, hombre, tranquilo. Sí, no saldré mucho de por aquí, ¿no? No, A dar vueltas por fuera. claro. Araceli, que había sido empleada de esta residencia, le conoció, se lo pusieron como persona protectora, persona que le ayuda y tal, porque es que no veía casi nada. La compañía que te pido que le hagas a él es porque se ha trancado la pelvis y necesita caminar y necesitaba hacer ejercicios, y si se quedaba en el geriátrico, pues lo que le iba a nada era estar sentado y eso no convenía. Tú podrías estar con él sin cobrar hasta cuando yo pueda desbloquear este dinero. Le digo, sí, claro que lo voy a acompañar. Sí. Él tenía un dinero en una cuenta
y había ido solo, muy mayor, así como me parece que tendría 103 años, algo así. Cuando él fue a la Caixa había ido solo, ya había perdido la visión casi por completo y aún así se arriesgó a ir solo. Como era muy autónomo, pues se decidió y le pidió al señor de aquel banco pues que le haga un traspaso de una cuenta a la otra. Y lo que pasó fue que le hicieron firmar un depósito a plazo, que era, me acuerdo, hasta enero del 2015, que no lo podía sacar. Él no lo supo, hasta que las monjas le dicen a su apoderada que este señor ya no tiene dinero para pagar. Voy a tratar de hablar con el banco y legalmente que si se lo desbloqueen este dinero se lo devuelvan para poder sobrevivir. Y salíamos un día 2 horas, otro día 3 horas, hasta que ya me lo fueron dejando las monjas un poquito cada vez más, porque él mismo se los pedía. Aunque él no veía, pero decía que sentir otros aires, que no sea el encierro de estar en un geriátrico, eso le daba mucha vida a él. Anda que no, ¿eh? Tenemos 105 años. Pero hoy vamos a ir así, ¿vale? Mejor. También vale, ¿eh? También vale que Hola. con las sillas. Mira. Hola. ¿Lo coloco aquí? No, porque la prensa está Vale. no se puede. Entonces nos fuimos conociendo, muy alegre siempre, desde el principio, ¿sabes? Me dio la impresión como que, no sé, temor de decir, ay, ¿cómo será esta persona? No, fue tan abierto que dije, es como que lo conozco de toda la vida. Que nunca había tenido una amiga más que una tal María que la conoció de joven, a la que le dedicó un poema que siempre me lo recitaba y que había muerto. Y que si yo hubiera sido María, dice, hubiera sido su gran amiga de toda la vida. Siempre es lo que me decía él. Fue pasando el tiempo, pues ya era mayo y las monjas dicen, oye, que ya este señor ya se le ha terminado el dinero. Y entonces, ¿qué vas a hacer con él? Y me dice, yo me voy contigo a tu casa, como ya me hemos pasado fines de semana, llévame, Araceli, a tu casa. Me decía, por favor. Y digo, claro que sí, Damián, venga, vamos a casa, le digo. Y le digo a las monjas, pues, me entregan las cosas en un cartón. Y él me decía, yo siempre te he dicho que estas son hijas del demonio, porque esto no se hace. Dice, no les cuesta esperar un poco más a que el abogado me desbloquee mi dinero. Dice, o sea, si no te tengo a ti, si no tengo a Carlos, si no tengo a Raimundo, ¿qué sería de mí? Y le digo, no lo mires así de esa manera, Damián, le digo. Todas las personas ellas trabajan aquí y cobran por cuidarlo, tienen que pagar con su dinero a otras personas. Y eso, no, Araceli, siempre tienes que tener humanidad. Si tú no tienes humanidad en tu ser, es que eres una hija del demonio. En vez de eso, me ayudaba. Esto es tal, el universo es tal. Y con el iPad veíamos videos de asteroides. Había que despertar, hoy ¿cómo lo haré? Hoy necesitamos más medicamentos, ahora que se necesitaba un polvo que era para el agua espesa, un estresante, y eso no cura la seguridad social. O sea, cada día había necesidades económicas y todo. ¿Y no se desbloqueó el problema con el banco este? Hasta cuando falleció. Pero a él nunca le faltó nada. Nunca. O sea, yo nunca... Todo lo que él siempre me pedía, yo veía la manera de que siempre lo tenga. Por un lado necesitaba una mujer, necesitaba una compañía, ¿no? Sobre todo al final de su vida la necesitó. Me dice, solo quiero eso, antes de morir, que
saber que me muero teniendo una dona. Yo lo hacía alargar, ¿sabes? Le cambiaba el tema, le cambiaba, pero vuelvo a insistir. Araceli, el amor no es solo sexo, si es por eso, me decía, ¿no? Me decía, no, si no es por eso, Damián, el amor es esto, la gloria que yo vivo en esta familia, que me quieren tanto, que me consienten tanto, que tengo el cariño de Ángel, decía, eso es amor. Aquel día que vinimos con Carlos de la universidad, que era el miércoles, la semana que él fallecía ya, me dice, Araceli, ¿tienes listo ya todo lo del matrimonio y todo? Y yo con Carlos digo, ¿qué hacemos? Le digo, Carlos, ¿qué? Porque ya son mis últimos días, Araceli. Carlos, por favor, ayúdame. Y digo, ahora que el libro de familia le hago firmar, ¿sabes? En cuestión de una hora montar una boda que no era. Digo, sí, está todo listo en casa. Digo, vamos ahora qué hacemos. Digo, Carlos, pues con Carlos hicimos como que un amigo que encontramos al paso. Ven, vamos, ¿a dónde vamos? Vamos a casa, vamos. Le pusimos un traje y le digo a mi amiga, ya está listo. Mosto y uvas para celebrar, por favor, me dice. Venga, mosto y uvas para celebrar, que voy a morirme sabiendo que tengo una dona. O sea, él sabía, ¿sabes qué? Eran sus últimos días de vida. Y lo que él quería, lo iba haciendo. ¿Sabes? Como que apresuraba un poco el todo. Sí, señor. La senyora Damià Roca, 105 anys ja és aquí. El Damià Garriga, 2 hores 50 minuts i 26 segons. Molt bé. Ai, quina alegria de veure-ho, Damià! No m'ho pensava, Siempre los sábados lo vigilaba más porque como él me explicaba que los sábados tenían una lucha interior de almas, que querían llevarse su alma y él como decía que no era todavía su hora, pues él tenía que quedarse con su alma dentro porque la batalla era perdida si lograban sacar el alma de su cuerpo, entonces moría. Y me coge así las manos, es que si tú miraras detrás de ti, ahora, antes venían pocos, pero ahora están todos. Les digo, ¿todos quién? Todos los que han venido por mí. Y esa noche hubo mucha paz y mucha tranquilidad, esa noche no hubo la pelea de las almas. Què fan la pel·lícula? Per fer la pel·lícula? També t'agafa tu? Per fer la pel·lícula? Sí. No, jo no surto. No, només Només surts tu? Només a mi m'agafa? Sí. Tu ets el protagonista. Ja. Doncs li diria que el trobem molt a faltar. Com que no vaig arribar a connectar mai, no vaig viure mai no he viscut mai com una pèrdua real d'algú que tens molt pròxim. Pues quisiera decirle eso siempre, gracias por confiar en mí, por haberme dado esa amistad tan bonita, por haber siempre visto en nosotros ese amor desinteresado, ese amor que él siempre quiso tener de parte de una familia que no la pudo hacer durante sus 105 años de vida. Què li havia de dir jo? Pues li diria que si volgués parlar una mica amb nosaltres, pues que vingués a casa, però no que vingués a viure, que vingués a veure, pues que la convidaríem a un dinar o el que fos i parlaríem i ens veuríem. Diria que és un home, en aquest sentit, admirable, perquè independentment de la seva formació, la seva expressió, les seves idees, un home que manifestava que tenia una voluntat ferma, una voluntat de fer les coses i les feia. No és allò que ho deia, faré, no deia faré, faig, feia. I això, doncs, com que no es troba massa. Y una de las cosas que agradezco a la vida es haberme dado la oportunidad de conocer a Damián. Eso, por supuesto. Pues que estoy feliz de haberlo conocido, que me ha ayudado mucho. Me ha ayudado mucho y me sigue ayudando.
A veces te planteas un poco las cosas pensando en él, ¿no? Deixa'm, rossinyol, fer silenci amb la tristesa, recordar-vos sa bellesa, recordar-la avui tot sol. Alegre i noble rossinyol, cantadeu joiosa i pura, vols portar amb amargura la dorada llum del sol. Tu vols amb ta cadència portar pau dintre mon cor, més estant el seu record que no fuig de la presència. És tan bonica i riallera que no trobo jo manera de borrar-la amb la il·lusió. És un ritme, una cançó, ni el sol ni l'albada val l'encant de sa mirada i sa justa resplendor. El seu rostre és d'alegria, de flors és el seu cor. És un sol, es diu Maria, és un àngel, un tresor. Rossinyol amb ta veu clara, fes de trinar-la a son balcó i per sa gemosa cara i pels seus ulls una cançó. Vés, no perdis un instant, deixa'm sol amb el destí. Vull per ell el teu cant, pel seu cor i no per mi. Deixa'm, Rossinyol, fer silenci amb la tristesa, recordar avui sa bellesa, recordar-la avui tot sol.